Un recurs del govern espanyol ha deixat aturat el decret de la Generalitat que permet als agents rurals portar armes curtes i porres. Era una manera de reforçar el cos després que un caçador matés 2 agents a Aspa. L'Estat considera que el decret envaeix competències que són exclusives seves. Fa un any la Generalitat va aprovar el nou reglament d'armes dels agents rurals amb l'objectiu de reforçar la seguretat del cos després de l'assassinat de 2 agents a Aspa l'any 2017. La nova normativa està paralitzada perquè el govern espanyol hi ha presentat un recurs, ja que considera que les competències en matèria d'armes només són de l'Estat. Així es descarta que els agents rurals puguin portar defensa extensible perquè no estan considerats un cos o força de seguretat de l'Estat. L'Associació Professional dels Agents Rurals considera que el reglament d'armes estatal que ho regula es podria modificar. Creiem que seria fàcil fer una petita modificació per introduir les armes de dotació del cos d'agents rurals. Simplement és voluntat política. L'article 121 del Reglament d'Armes de l'Estat especifica que els cossos considerats com a policia auxiliar i els vigilants de seguretat privada poden sol·licitar la llicència d'armes tipus C. Així, la normativa estatal ja regula quines armes han de tenir i utilitzar els agents rurals i, per tant, es rebutja que la Generalitat pugui ampliar el tipus d'armes, com pistoles o revòlvers, que preveu el nou reglament. La Direcció General del Cos d'Agents Rurals no ha volgut, de moment, fer declaracions perquè ho està estudiant. El sindicat IACCATAC, que també hi ha presentat un recurs, aposta per la creació d'un grup especial armat dins del cos. Que es dediqués a les tasques amb més risc d'agressió. I això creiem que és viable. El Ministeri de l'Interior reconeix que la Generalitat pot determinar que els agents rurals vagin armats durant un servei. Per això, després del doble crim d'Aspa, el cos va incorporar noves mesures de seguretat. A les inspeccions de caça, els agents van amb armilles antibales i, a més, un membre del cos porta una arma llarga. Teresa Maciaviles, TV3, Les Borges Blanques.